seria una de les 54 places per jugar al Campionat de Catalunya Match Play, 300 jugadors i jugadores, els dies 19, 20 i 21 d'octubre, van sortir a jugar 18 forats Medal Play Scratch, en 5 sortides simultànies, una el divendres, 3 el dissabte i una el diumenge. Antonio, objetivo de hoy... Pues si sale todo bien vamos a reventar el campo. Y como llueva nos vamos para casa. ¿Sí te vas? Está clarísimo. Te lo han puesto difícil, ¿eh? Coño, no, porque si ya sabes que con el par no se pasa. No, no, dos bajitos y nos vamos para casa tranquilos. Hola, Santi, ¿qué? Sí, ¿pasaràs el tall o què? Sí, passarem el tall, farem dos o tres sota. Sí, perquè el par em sembla que ja no passa, eh? Amb el par crec que ja no passarem, ni menys un, poder alguns només. Però esperem fer-ho bé, ens farà bon temps i acabarem i ho farem bé. Així sí, m'agrada, molt bé. Positiu. I vas quedar campió de Catalunya? Campió de Catalunya absolut amb 15 anys, sí. I avui, com ho veus? Avui amb el dia que hi ha complicat, però bueno, intentar fer sota el camp i així passar la prèvia. Sí, perquè em sembla que els parts ja no passaran, eh? No, doncs s'ha d'anar a tope ja des del primer moment i intentar passar la prèvia per jugar al match play, que és molt divertit. Al final, el tall va ser en menys un. Els dies 27 i 28 d'octubre vaig ser al Pizza Empat Fornells, on, organitzat per la Federació Catalana de Pizza Empat, es va celebrar el Campionat de Catalunya Match Play. El dissabte dia 27, a 8:45 en punt del matí, es va donar el tret de sortida als 64 jugadors i jugadores provinents de la fase prèvia jugada al mateix camp els dies 19, 20 i 21. Aquesta competició, com bé diu el seu nom, es juga sota la modalitat Match Play i els emparellaments es fan segons el quadre clàssic del mateix. El dissabte el temps va ser inestable i molt humit. Degut a això, el camp i sobretot els greens estaven al límit de poder jugar una competició. A veure, Carolina, com ha anat això? Bueno, regular. No he jugat molt bé, però bueno, i no he ficat alguns pats que eren bastant clau i bueno, i res, he perdut. Però bueno, bé, contenta. Has arribat al 18? Sí, sí, sí. Molt bé. Sí, he tirat per veure el 18 i no l'he ficat i ja li he donat el forat perquè ja m'ho guanyava. O sigui, ell tenia un pat d'un metro i mig i dic, pues, te'n dono el forat i ja està. Així que nada, un altre cop serà. Han dit que t'han fet suar. Molt. Però bueno, també tenia una gran rival, eh? Que a vegades no per ser dona no és un gran rival. I petit fins al 18. I el 18 l'he pogut guanyar. Molt bé. Ara es... Jordi? Bé, bé, bé. He fet 7 derbies i puc guanyar el 17. 2-1. Molt bé. I ara sembla que em tocarà el que guanyi d'aquí. I amb ganes. I saps com van aquests o no? Guanyar el Tatugun. Amb dos pats jo crec que passarà. Però Albert, has guanyat. Doncs sí. A l'Antonio Penalba. Antonio Penalba, partida molt difícil, gran jugador. Ha sigut un partit molt maco, de poder a poder, i al final, doncs, en el play-off, hem tingut la sort d'enxufar un parell de pats complicats i hem guanyat. Molta il·lusió per guanyar amb un gran jugador. Guanyar, veritat? Sí. Sí, sí. Ha estat complicat, però bueno, anem passant rondes. Hola, Marc. Bones. Després de guanyar la Pilar, que em sembla que t'ha costat una mica... M'ha costat molt guanyar la Pilar, he fet 6 verdis i ella ha jugat molt bé també, fins al 18 no s'ha acabat. I ara aquesta segona volta? Ara la segona volta ha sigut el que ha jugat contra mi, ha jugat pitjor, llavors ha sigut més fàcil. M'ha guanyat el 16 i res, ara veiem amb el Carlos sabem com va. Bueno, Sergi, què? Com ha anat això? Pues molts nervis, molts nervis. No estic acostumat a jugar a aquestes partides. M'ha fet patir molt aquest home. Però bueno, he tingut molta sort. Com ha anat això, David? Res, m'han fet un traje nou. Has guanyat el vigent campió. Sí, portava molt bon cadi.
En Joan m'ha fet de Gadi, és un artista. Dóna molta tranquil·litat. Estàs content? Molt, molt, molt. Guanyar el campió... El que passa és que, esclar, ha patit la pressió del campió. No sé si és una maledicció i passa cada any o no, però es juga pressionat, molt pressionat. El diumenge al matí, els 8 jugadors supervivents de la criba del dissabte, amb majoria de la província de Girona, dos serrallongues de Platja d'Aro. Bueno, un dels serrallongues, a veure, Albert, avui què? Bueno, avui, pues, ahí te quiero ver, no? Està la cosa aquí amb uns toros molt braus. Farem el que podrem, està molt difícil. Amb qui toca aquesta primera volta? Amb en Juan Martínez. Que, per cert, encara no ha arribat. Encara no ha arribat, que és la sort que faré, eh? Si, si doncs... aconseguim que no vingui. Bueno, un altre serrallonga, a veure, Albert. Aquest d'ahir vas passar bé? Bueno, sí, jo patint, perquè ja els 64 ja aquí tots juguen bé, i bueno, i avui, pues, m'ha tocat un os, ja d'allò, però bueno, s'intentarà. Amb qui t'ha tocat? Amb en Marc Pérez. Però bueno, intentarem jugar el millor possible i que guanyi el millor després ja. Tres de Franciac. El senyor Xavier Fontanet, l'analista del swing. A veure, estàs a la final del Campionat de Catalunya de Match Play. Sí. Què? Explica'm. Res, molt content, ja haver arribat fins aquí, per mi és un èxit, i a veure, Déu dirà. Eh? Amb qui toca jugar aquest dematí? Amb l'Emili. Vull dir, jugant totes les tardes junts, serà com un dia entre setmana, avui. Doncs que vagi bé, eh? Moltes gràcies. Com va ser aquell Verdi? Com va ser el 18 ahir? Sí, bueno, mirar el pad, mirar la caiguda, i era o ficar-lo o marxar cap a casa, i mira, va sortir bé. Va sortir bé, no hi ha pas res més a dir. I després el desempat? Bueno, suposo que després de la pujada d'adrenalina del 18 a l'1 no vaig pensar, vaig agafar el pal, vaig tirar i sabia que havia d'anar per bandera i va sortir un gran cop. Dos dits a la bandera? Sí, sí. Dos sí, dits sí. Al forat, sí. Sí, podem va sortir el millor cop de tot el dissabte. Però molt bé. Va sortir en el moment que havia de sortir. I avui? Bueno, avui sortir, jugar, intentar fer-ho el millor possible i, bueno, i com sempre, molta garra i no... encara que de vegades la volta es posi una mica difícil no donar-te mai per vençut. A veure, Eric, ahir vas arribar al 18, empatat sí. Amb en Josep, sí. I què va passar? Bueno, ell la va deixar a metro i mig, jo tenia un pat de l'entrada de green i ell estava patejant molt bé, comptava que el ficaria i havia d'anar a provar sort i va entrar. Bueno, avui què? Pues mira, a veure, intentar jugar com ahir l'última volta, que vam jugar bé, i a veure si hi ha sort i a qui toca aquesta primera ronda? Amb en Manel Martínez. Un del backswing Blanes. Bon dia. Jordi, bon dia. Avui tornes a estar aquí a la final aquesta del Match Play. Doncs sí, sí, mira, tinc molt fresc encara el record de Castelló d'Empúries fa 2 anys, que vaig arribar a jugar l'últim dia i fins a les semifinals, i avui tornarem a intentar-ho, eh? Les sensacions són bones avui? És difícil de preveure això, eh? Jo vinc a passar-ho bé i, bueno, faré el millor que pugui, eh? Tinc un rival duríssim ara, però, bueno... Amb qui toca jugar? Amb l'Eric. Doncs que hi hagi sort, eh? Gràcies. Un de Gualta. I només un de la província de Barcelona, més concretament de Calella de la Costa, al Maresme. Tots són de Girona. Bueno, intentarem donar-los una mica de canya. Aviam, si tindrem molt coneixement del camp, però sí, jugant bé es puc guanyar. Amb qui et toca jugar ara, aquesta primera volta? Ara jugo contra l'Albert, que bueno, serà un partit dur, però intentem fer molts verdis. Doncs que vagi bé. Moltes gràcies. A les 9 en punt van sortir a jugar els quarts de final, semifinals i final. Manel Martínez Mesa, Eric Puig. Va passar a semis, Eric Puig. Emili Sant Martín, Xavier Fontanet. Va passar a semis, Xavier Fontanet. Juan Martínez Martos, Albert Gavarró. Va passar a semis, Juan Martínez Martos. Marc Pérez Gelmà, Albert Gironès. Va passar a semis, Marc Pérez. Els emparellaments a les semifinals van ser Xavier Fontanet, Eric Puig. Va passar a la final, Eric Puig. Marc Pérez Gelmà, Juan Martínez Martos. Va passar a la final, Juan Martínez Martos. El temps va ser de sol i ben fort. El camp, degut a que a última hora del dissabte va ploure molt, tornava a estar al límit per jugar una competició. Com bé diu l'amic Joan Peric en el seu post al fòrum d'en Quim Riera,
El nostre esport és únic. En molt pocs altres esports es pot donar aquest fenomen. Gent que fa 20 anys dominaven, avui poden tornar a estar al màxim nivell, lluitant colze a colze amb fenòmens que fa pocs anys han començat. I això és el que va passar a Fornells. Doncs la final la van jugar Joan Martínez Martos, campió absolut de Catalunya l'any 1999, amb l'encara juvenil Eric Puig. Des del començament es va poder veure que tots dos van sortir enxufats, ja que de tia Green no fallaven. No trobaven el camí, eren el Green. Potser per lo atrotinats que estaven i de tants dies de competició. Que el va trobar va ser l'Eric, en el forat 6. Bravo! Juanito, per molt que ho va intentar, no el va trobar. Van arribar al forat 9 amb una dalt per l'Eric. El primer en sortir va ser l'Eric, que la va deixar a Green. En Juanito va fer un mal cop i la va enviar a l'aigua. L'Eric es va posar dos a dalt.
va ser fins al forat 12 i 13, on un cop més l'Eric va tornar a trobar el camí del Verdi. El 15 i l'Eric anava 4 a dalt. No es va arrugar i la va deixar a mig metre de la bandera. Verdi i es va proclamar guanyador del Campionat de Catalunya Match Play 2012. Quants anys tens? 18. A punt de fer-ne... Bueno, el desembre en faig 19. Has guanyat el Match Play de Catalunya aquí a Fornells. A veure, explica'm com ha anat això. Bueno, molt bé, molt content. No m'ho esperava pas. Venia aquí a jugar i a disfrutar. I sabia que si jugava bé tenia alguna opció a fer alguna cosa i han sortit les coses. Aquesta partida amb en Martínez ara al final, amb en Joan Martínez, amb aquest vent, se t'ha complicat una mica el tema? Sí, bueno, però era complicat pels dos. Jo... Estava bastant segur de Tia Green, he fallat alguns pats, però al final he tingut sort i han entrat i he pogut guanyar. Li vull dedicar a la Marta, als meus pares i a la meva germana, que sempre em segueixen, i a tota la gent de Franciac que ha vingut, o els que han estat pensant en mi de Franciac, i al meu profe, en Gerard Solana. Joan Jordi, amb el campió de Catalunya Match Play, aquí a Fornells, Eric Puig, per tot Pitx Empat. Enhorabona, campió! Yeah!